Com comença el concert? El concert no començarà amb la primera cançó, no començarà amb l'atac al poblat. Inicialment hi haurà un fragment instrumental en què en Guillem, que el tenim aquí, farà una introducció. Es convertirà en l'indi Anapai. Parlarà i anirà fins a la seva canoa, que en aquest cas és aquesta cadira. I en aquesta canoa què farà? Doncs remar, que és el que es fa en una canoa dins d'un llac. I nosaltres, tots vosaltres i jo, remarem amb ell, d'acord? Per tant, hem d'estar molt atents i saber molt bé en quin moment hem de començar a remar, d'acord? Però no passa res, jo us avisaré i ara, amb aquest vídeo, el que farem serà fixar-nos en quin és el moment que comencem a remar. I com remarem? Com remarem? Doncs, amb les dues mans agafarem el rem ben amunt, perquè si l'agafem a baix no es veurà. L'agafem aquí, amb les dues mans, i comencem a remar a la nostra dreta. Jo, com us estic mirant a vosaltres, faig de mirall i, per tant, començo a la meva esquerra. Però vosaltres heu de començar a la vostra dreta. D'acord? I com remem? Anem a ensenyar-los-hi. Guillem, hem de comptar 1, 2, 3, baixant el rem, i llavors, després del 3, portem el rem al centre. 1, 2, 3 i al centre. 1, 2, 3 i al centre. D'acord? Anem a fer-ho amb la música i així ho veureu molt clarament. Primer us ho ensenyem i després ho fem tots junts. Fixeu-vos, la música està sonant, és la introducció. Això ens avisa que hem d'estar molt preparats. 1, 2, 3, sí, a la dreta, 1, 2, 3, i al centre. 1, 2, 3, i al centre. 1, 2, 3, i al centre. 2, 3, i al centre. 1, 2, 3, al centre. 2, 3, al centre. 2, 3, al centre. Imagineu-vos que esteu remant en un llac. Seguim. 2, 3, al centre. 1, 2, 3, al centre. 1, 2, 3, al centre. I atenció perquè acabarem al centre i baixant les mans. D'acord? Fins aquí és l'únic que hem de fer. Podem parar la música. D'acord? Fins aquí hem remat amb en Guillem, amb l'Anapai, i després d'això estarem molt atents escoltant-lo perquè ell explicarà el principi del conte. Ho heu entès? Doncs ara ho farem tots junts, vosaltres i nosaltres, tal com serà en el dia del concert, a l'escenari, des del principi de tot, de la introducció musical. Per tant, posem la música al principi. Tots vosaltres esteu a l'escenari, jo us estic mirant, els músics estan tocant i estem preparats per quan vingui el moment de remar. Encara falta, estem escoltant, s'està fent de dia en el bosc dels nostres amics indis. Escoltem, preparats? La flauta. Aquestes notes ens avisen que hem d'estar preparats i jo us diré 1, 2, 3 i 1, 2, 3 al centre. 1, 2, 3 al centre. 1, 2, 3 al centre. Veieu en Guillem? En Guillem remarà donant-nos l'esquena perquè estarà mirant al públic. 1, 2, 3 al centre. 2, 3 al centre. 1, 2, 3. Seguim. Sentim que la música puja. Ens està preparant pel final del remar. 1, 2, 3. Última. 2, 3. I baixem les mans.
I ara seguirem molt atents perquè en Guillem parlarà i explicarà el principi de la història, però això ho veurem el dia del concert. Ara no, serà una sorpresa. Gràcies, Guillem. Adeu!